Des de fa més de 3 segles, Sant Hilari Sacalm celebra el seu viacrucis vivent, conservant la tradició processional transmetent-la de pares a fills, i s'ha convertit en una manifestació popular tan important que fins i tot ultrapassa la seva geografia. La processó del viacrucis vivent del Divendres Sant té una història documentada d'uns 270 anys. Però abans de 1731 ja se celebraven processons en les quals es representaven personatges de l'Evangeli com Maria Magdalena, Maria de Betània o Maria la Pecadora. Des dels 6 anys que surto en el viacrucis vivent, vaig començar amb els 6 anys fent d'armat petit, anava al costat de Jesús portant el cistell de claus i el martell, i sempre m'havia mirat aquest paper com a algú, doncs, que seria impossible poder-lo realitzar. A mesura que vaig anar creixent, vaig anar fent altres papers, doncs vaig sortir de l'Íctor, que és el que porta un símbol de Roma a davant de la processó, i després vaig fer de manaia amb la llança, de soldat romà amb llança, fins al punt de que doncs, el que feia de Jesús, doncs, l'any 91 va deixar de fer-lo i em van demanar aviam si jo podria, dintre la Junta, van demanar aviam qui és que podria fer de Jesús. Un dels escollits vaig ser jo, dintre els 7 o 8 que van triar, i doncs, ja, doncs, quan m'ho van proposar doncs, em va sobtar moltíssim, perquè ja des de petit m'hagués agradat fer aquest paper. I sí, vaig fer el cop fort i vaig dir sí, doncs m'hi posaré i ho faré. És a dir, que des de l'any 92, aquest 2012, ha fet 20 anys que faig de Jesús i que és una gran experiència. Una de les figures més representatives i populars del viacrucis vivent de Sant Hilari Sacalm, junt amb els passos o misteris, són els armats. El seu treball és un dels més espectaculars i més durs de la representació de cada nit del Divendres Sant. Segueixen durant les 3 hores el ritme dels tambors marcant el pas i conduint-se pels diferents carrers de la vila amb el so de les llances que les fan petar contra el terra. Porteu-lo a sucar com a mostra de la justícia romana. Mira, hi ha un antic costum de deixar anar un pres quan s'arriba la vostra Pasqua. Voleu, doncs, que us deixi viure el rei dels jueus? No, aquest no. Si vols alliberar el pres, allibera Barrabàs. Volem a les relats. Jesús a la creu. Declara en contra del César. Però aquí teniu el vostre rei. No és el nostre rei. Tenim dos presos. Jesús de Natzaret, acusat de proclamar-se rei dels jueus, i Barrabàs, acusat de sedició i assassinat d'un soldat romà. Qui voleu que us deixi viure? Jo sóc responsable de la sang d'aquest innocent. Allà vosaltres, jo d'aquesta mort me'n rento les mans. Penso que fer un viacrucis com el que és de Sant Hilari, que té un cert punt de realisme i
i que a més doncs, té aquest renom, aquests últims anys ha agafat aquest renom de festa cultural d'interès nacional, amb una creu de Sant Jordi que ens van, doncs, que ens van donar dins de l'any 2011. El meu cor tremola i les meves mans no aguanten la creu. Que es faci la vostra voluntat i no la meva. El patiu amb una creu, creu de mort, creu de vida. Aquesta creu tan feixuga que ens recondueixi a poc a la vida. Per realitzar doncs, aquest paper dins del Viacrucis Vivent de Sant Hilari doncs, representa, doncs, si més no, estar preparat mentalment de que has d'anar a fer, doncs, fas aquest personatge, t'has de posar molt a dintre d'aquest paper. Sí que és el principal paper doncs, dintre doncs, del que és l'espectacle. I clar, doncs és un paper doncs, que saps que hauràs de passar doncs, per les Oliveres, un judici de Ponç Pilat, carregar la creu doncs, que l'has de passejar doncs, per tots els carrers del poble. Representa doncs, anar amb una postura inclinat, representa una duresa doncs, de força doncs, per poder aguantar doncs, durant tot aquell rato que has de portar la creu. I després doncs, també que té molts moments molt impactants, com per exemple el moment de la crucifixió, on veus la multitud de gent que t'està veient, que estan, tothom està pendent doncs, d'aquells moments. Impacta quan aixequen la creu, perquè això sí que és una cosa doncs, que realment és maca de sentir, perquè veus doncs, quan aixequen la creu, veus tota l'esplanada amb aquella quantitat de gent que puja a Sant Hilari. L'últim moment, que és la crucifixió, és el moment més impactant i sí que, com veus aquesta quantitat de gent que et ve a veure, doncs, això et crea molta emoció. El Cirebeu ajuda a portar la creu. Estava escrit que havia d'arribar viu al Calvari. Tu, Cirineu, m'has ajudat a viure. M'has ajudat a arribar a la mort. Quina angoixa tan notòria, trist, moribund, silenciós, humil i amb un cor i una tendresa com la d'un gran rei. Una de les escenes més emotives, on s'apleguen milers de persones, és la que dona renom al Via Crucis Vivent, el Calvari, situat als afores de la població, on la magnífica interpretació dels soldats romans, juntament amb una excel·lent il·luminació i subratllat amb l'acústica de la música, captiva propis i estranys. Per què m'heu abandonat? Lluny esteu del meu crit i de les paraules del meu clam. Crido de dia i no responeu. Jo no trobo repòs. Però jo sóc un cuc i no un home. Oprodi dels homes
menyspreat pel poble. Tots els qui em veuen es riuen de mi. Em fan ganyotes i manegen el cap. Ells em miren, em contemplen satisfets i es reparteixen els meus vestits i es fan a la sort la meva túnica. Senyor, perdoneu-los, perquè no saben el que fan. Judes, Judes, contempla la teva obra. Per 30 monedes has comprat una creu al teu Salvador. Senyor, recorda't de mi quan estiguis en el teu regne. En veritat et dic que avui estaràs amb mi en el paradís. Pare, pare meu, a les teves mans encomano el meu esperit. Que totes les forces del país dels morts caiguin de genolls en terra davant d'ell. Davant d'ell dobleguin els genolls els qui dormen colgats per la terra.